Tenim aquí uns quants joves. Ahir vaig acabar el programa dient que tindríem un seguit de joves que ens parlarien de l'emprenedoria, entre altres coses perquè ells són emprenedors. M'estic referint a l'Eric Pastor, que ha creat un videojoc, Pixel Animals, l'Albert Mikkelsen, que és emprenedor i cofundador de Waiji, ho he pronunciat malament, l'Arnau Casanova, que és creador de Desvelando. Aquí tenim unes espelmes que, a mesura que es van cremant, acaben deixant un missatge a aquella persona a la qual tu li dediques o li regales aquesta espelma. Aquí posa Bon dia Matins a TV3. I també ens acompanyen la Marina Garau i la Cris Paré, que han creat un foulard que és una bossa. De seguida parlem amb tots vosaltres, però d'entrada m'agradaria saber, perquè sou molt joves, quines edats teniu, per exemple? 16 anys. 16? Jo 24. 24? 20 anys. 20? 16. 16 i 16. Com va sorgir que vosaltres, tan joves, vau decidir crear alguna cosa? A l'origen de les vostres creacions. I la Marina i la Cris van crear un foulard que és una bossa, m'han dit. I teniu 16 anys només. Quan vau començar a imaginar aquest foulard? Bueno, a principis d'aquest any. O sigui, nosaltres en realitat... A principis del 2015? Perdó, any escolar. Del 2014? Sí, a setembre, octubre. Perquè, o sigui, el nostre va començar perquè nosaltres cursem una assignatura que és Economia i Empresa, i un dels projectes que ens fan portar a terme durant tot el primer batxillerat és crear una empresa per viure o per veure... O sigui, la millor manera d'aprendre... Saber com és el món de l'empresa. Llavors, es feien juntar en grups, i nosaltres ens vam juntar i teníem que crear un producte i dir, portar-lo a terme i intentar comercialitzar-ho. I llavors nosaltres... A quina escola hi havia aquesta assignatura? Jesús Maria Sant Gervasi. Sí? I llavors nosaltres vam dir, ja que ho fem alguna cosa útil, que després ho puguem continuar. I llavors vam començar a pensar coses que nosaltres a dia necessitàvem. I se'ns va ocórrer que sempre et passa que vols fer una compra d'última hora o vas al súper i t'has deixat la bossa reutilitzable a casa. Llavors vam dir, una cosa que tu sempre la portis a sobre. I llavors se'ns va ocórrer un foulard. Un foulard. A veure, estem veient imatges, tot això ho veu enregistrar? És el vídeo de promoció del vostre producte? Com va anar? Bueno, sí, això és el que vam fer per concursar en un concurs. Sí, aquí veu anar a Ribes i Casals a buscar teles. Sí, exacte. Que veu trobar teles de tot tipus, de totes les textures diferents. I a veure, com funciona? Ensenyeu a càmera. Bueno, és un foulard que és el que porta... Primer moment, ara quan acabi les imatges, els espectadors ho podran veure. A veure, ara ho pots ensenyar, sí. La Cristina el porta de foulard, llavors que amb el simple moviment de ficar-se el foulard o treure'l, doncs es queda... És a dir, aquesta peça de roba ja té un forat fet. Exacte. Per la nansa. Que és la nansa. A veure, i és clar, s'han de fer amb teles d'una... Heu de buscar una tela que d'una banda tingui com una volatilitat, però per l'altra tingui una resistència. Ara m'ho he posat molt malament, però és molt fàcil de posar. Sí, és molt simple. Però, clar, ha de tenir una certa resistència per després aguantar el pes. I llavors, un cop veu teixir-ho, qui ho va cosir, això? Bueno, la confecció d'aquest producte la fa la Fundació Aret, que treballa amb persones procedents de centres penitenciaris i altres serveis socials, i així promovem la seva incorporació al mercat laboral, perquè, clar, aquestes persones estan en risc de l'exclusió social. És a dir, a més, veu fer un projecte que us ha convertit en emprenedores, que us ha fet crear una empresa, però que alhora té una branca social, també. Però també, o sigui... Veu treure una matrícula d'honor? Què veu treure? Sí. I, bueno, o sigui, nosaltres també el que vulguem és acabar amb les bosses de plàstic, perquè és una que s'utilitza molt, o sigui... Encara un altre tercer objectiu, l'ecologia. Ens vam quedar molt sorpreses quan vam saber la quantitat de bosses que s'utilitzen diàriament, però bueno, són 300 a l'any per ciutadà. Sí, per persona. I després que contaminen moltíssim i tarda molt en biodegradar-se, i vam pensar que hi havia empreses que havien d'intentar posar solució a crear les bosses típiques reutilitzables que portes al bolso, però que realment no havien funcionat perquè, és el que he dit abans, que se t'ho vull a casa i ja t'has cap a un altre. Parlem de preus, parlem d'economia, parlem de negoci. A veure, i en el vostre cas, què? Com va el negoci des del setembre que vau posar-ho en marxa? La veritat que ens va millor del que esperàvem, perquè nosaltres vam pensar, és un projecte, ho fem el millor que podem, però a veure com surt. Però la veritat que ens ha anat molt bé perquè hem aprofitat
dates com Nadal, el típic amic invisible, o cumpleaños així per vendre, perquè és un detall que creiem que surt bé de preu, perquè són 8 euros els que són llisos i 9 euros els que són estampats, com aquests que teniu aquí, sí. I compreu directament a nosaltres per Instagram, Facebook o alguna xarxa social. Per Nadal, quan, per exemple? Per Nadal, que és una època en què segur que es van fer molts més regals. Bueno, acabàvem just de començar, perquè això va començar a setembre-octubre, i vam voler fer el més ràpid possible per arribar als dates de Nadal, i vam vendre uns 50 o així. Molt bé, per tant, les vacances de Nadal pràcticament us van sortir... Sí. Les veu cobrir? Bueno, és que som 6 a l'empresa, llavors... Sou quantes? 6. 6? Déu-n'hi-do. Clar, heu de repartir molt. Però en el vostre cas no pagueu autònoms. No, perquè és un projecte que a final de curs s'acaba. Si voleu continuar-ho, però llavors... I no continuareu? Home, ara hem pensat que no estaria mal. Sí, ho hem de parlar entre totes. Però és una bona idea i... Hi ha bona entesa entre vosaltres de cara a poder, diguem que, projectar altres peces, no? No només els mocadors bossa. Doncs moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Enhorabona. Moltes felicitats per haver triomfat amb allò que us agrada. Sent tan joves, és molt esperançador per vosaltres i també pels vostres pares, que segur que deuen estar molt orgullosos del que heu fet. Moltes gràcies avui per acompanyar-nos als matins a TV3.